Un cas més de repressió contra la voluntat democràtica del poble de Catalunya. El poder judicial i la monarquia trontollen a Espanya com un castell de cartes. Estan corcats per dins i busquen distreure tothom. L'independentisme és l'objectiu. Avui, l'anomenada justícia espanyola ha decidit anul·lar el tercer grau que l'administració judicial catalana havia concedit a 5 dels nostres presos polítics. Aquesta decisió és més que una nova invasió competencial i una intromissió escandalosa per part d'òrgans que han acreditat la seva politització i manca d'independència. És, sobretot, un acte de venjança en la línia dels que ja ens tenen acostumats. Seguint el model dels estats totalitaris com Turquia o com la Xina, l'anomenada justícia espanyola proposa als líders polítics i socials independentistes un programa de reeducació perquè es converteixin en bons i obedients súbdits de la monarquia espanyola. El govern espanyol s'ha vantat de controlar la fiscalia. Cal suposar, doncs, que la retirada del tercer grau ha passat al control del govern de socialistes, de Podemos i de Comuns. En tot cas, s'acumulen les evidències que posen en dubte la pretesa voluntat de diàleg del govern espanyol. Si el govern espanyol té cap esperança de reprendre el diàleg, caldrà que abans demostri que té la ferma voluntat d'aturar les hostilitats contra el moviment independentista català. De fet, avui Catalunya té menys competències i té menys recursos que abans de començar cap taula de diàleg. I això és responsabilitat única del govern espanyol i dels partits que el conformen. L'Estat va decidir que sempre faria passar la unitat d'Espanya per davant de la democràcia i dels drets humans. I això és el que fa avui un cop més, amb els seus jutges i els seus fiscals, contra persones d'una integritat indestructible i d'un compromís democràtic innegociable. El nacionalisme espanyol per damunt de la raó republicana. Això té un nom i no és justícia, és venjança. En nom del govern de Catalunya, lamento i condemno aquest nou atac contra unes persones pel simple fet de ser representants polítics i socials independentistes, per voler fer valdre la democràcia per damunt de la imposició. Potser creuen que amb aquesta decisió han derrotat algú. Ben al contrari, ens fan més forts, reforcen les nostres raons i ens conviden a preparar-nos millor per definitivament deixar de ser presoners d'un estat autoritari que no accepta la voluntat democràtica dels catalans.